enfront al Covid, el nostre cos ha respost igual que a totes les infeccions que ja coneixem. Aquí la diferència ha sigut que per primera vegada hem tingut eines per monitoritzar, explicar i comunicar una nova infecció que ha sigut global, no? Però bàsicament, com sabeu, la majoria de persones que agafen la Covid-19 fan una resposta immunitària contra el virus SARS-CoV-2 que acaben eliminant el virus i es recuperen. Com que és un virus que té una certa virulència, doncs hi ha un petit percentatge de persones que acaben fent complicacions i d'aquest petit percentatge, un altre petit percentatge acaba morint. Per tant, una mica el missatge és, el virus del SARS-CoV-2 no és diferent genèricament a altres virus, té algunes particularitats que el fan més perillós, però la resposta immunitària és similar a qualsevol altra infecció. I de fet, la gran majoria de persones que han passat el Covid-19 fan una memòria immunològica i per tant estan protegits com a mínim a curt mitjà termini per una possible reinfecció. Sobretot a l'inici de la pandèmia, quan encara no es coneixien molts detalls, s'especulava amb dos possibles models, no? El model de confinar-nos tots fins que no hi hagués una vacuna i altres països que van iniciar, inicialment van fer un model més de propiciar la immunitat de grup, no? Veient que era un virus que en la majoria de persones tenia una evolució benigna. Aquest model de buscar la immunitat de grup mitjançant la infecció es va veure després que tenia un cost important en vides i, per tant, realment es va abandonar, no? Sí que és veritat que fins fa poc a la història el model sempre era aquest. És a dir, quan apareixia un patogen, la gent es començava a infectar, la gent, diguéssim, més dèbil s'acabava morint i es generava una immunitat de grup dels que havien sobreviscut que feia que aquell patogen coexistís amb la població d'una forma no tan dràstica com al principi. En aquest cas, hem d'aprofitar l'avantatge dels coneixements mèdics, no?, i biològics. Jo crec que en aquest cas la vacuna és essencialment el que ens farà sortir d'aquest estat de pandèmia. Les vacunes el que fan és entrenar el nostre sistema immunitari, no? Podrien ser com quan hi ha una mica una festa que et diu t'he de presentar algú que és moreno, amb els ulls verds, el pelo pincho, t'encantarà... I quan estàs a una altra festa i el veus entrar per la porta, en aquell moment ets capaç de reconèixer-lo i atacar, no? Llavors, seria una manera molt planera d'explicar com funciona la vacuna. El que fa és entrenar-nos per ser capaç de reconèixer el virus la propera vegada que ens exposem amb ell, no? I ser capaços d'eliminar-lo perquè ja tenim a la retaguardia uns anticossos que ens permetran combatre'l. En aquest moment aquí a Espanya tenim 4 vacunes aprovades i que s'estan administrant i que bàsicament es divideixen en dos grups, no? Les vacunes d'ARN i les vacunes d'adenovirus. Es diferencien que les vacunes d'ARN el que fan és introduir al nostre cos un trosset de material genètic suficient per que nosaltres mateixos produïm la proteïna que s'assembla al virus, no? No s'integra el nostre material genètic, ni ens canvia, ni ens convertim en mutants. Simplement la pròpia vacuna utilitza la nostra maquinària, no? I les vacunes d'adenovirus al remat són una cosa molt semblant, simplement que aquest trosset de material genètic està pujat a un autobús que seria un adenovirus, no? Que és un vehicle simplement que transporta aquest material genètic a dintre del nostre cos. Encara no se sap. El fet de que, per exemple, la vacuna de la grip s'administra una distinta cada any, això estem obligats a fer-ho per dos motius. Primer, perquè la immunitat no dura tot un any i després perquè el virus muta. Muta tant que la vacuna de l'any passat no em serveix. Però amb el Covid és massa aviat per poder fer aquestes previsions. De moment sembla que la immunitat que generen és bastant robusta i duradera, però hem de tenir en compte que es van començar a administrar el desembre de 2020, fa només 4 mesos. És massa aviat per saber-ho i sobretot esperem que el virus no muti tant com per haver d'obligar-nos a reformular les vacunes. El famós 70% seria la cobertura esperable per alcançar aquesta immunitat de grup. Aquest 70% neix doncs, una mica de juntar el que és la velocitat de transmissió del propi virus amb quina és l'efectivitat vacunal, no? Tenim unes vacunes que sorprenentment són molt, molt efectives. Si haguéssim tingut una vacuna pel Covid que fos amb una efectivitat del 50%, ja estaríem contents, però tenim la sort de que són molt, molt efectives. Tot així hem d'arribar doncs, aproximadament a un 70% per alcançar aquesta immunitat de grup.
hem d'estar tranquils, les vacunes ens protegiran contra el SARS-CoV-2 i el que us haurà de veure és amb quina freqüència ens hem de vacunar, si serà cada any, si serà cada 2 anys, cada 5 o, bueno, o un altre període de temps.